L'importància d'aquesta assemblea que se celebrarà el dia 19 d'aquest mes és bueno, per nosaltres l'agrupació ho és molt important, i el punt primer de l'assemblea doncs, serà la lectura de la memòria anual d'activitats. El segon punt serà la lectura de l'aprovació, si escau, de l'estat de comptes de l'exercici 2010. I llavors l'aprovació del pressupost de l'any 2010. Però la part important, doncs, que a nosaltres ens interessa molt, és la renovació de Junta. O sigui, nosaltres hem cregut doncs, que ja fa molts anys que ens cuidem de l'agrupació sardanista, i llavors doncs, seria molt important, molt important doncs, que bueno, sortís una renovació, sortís gent nova, amb idees noves, i això és el que es tractarà doncs, en aquest cas doncs, el dia 19 de l'assemblea aquesta que farem.